A continuació, escoltaràs un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'APP de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast. You must remember this. A kiss is still a kiss. A sigh is just a sigh. Ivan, seguim amb la meravellosa música de la banda sonora de Casablanca, com has pogut comprovar. Bueno, però això ja comença a ser el pitjor running gag de la història. Bueno, però jo prometo que en el proper podcast farem alguna cosa diferent, eh? Sí? Sí. Què farem? Sí, sí, sí. Bueno, doncs intentarem canviar la música. Canviarem la música, canviarem la música. Sí, però és que és complicat perquè és tan bona, és tan bona. Ja. És que és el que hi ha. Bueno, què podem fer? Abans de continuar amb el procés d'escriptura de guió, si vols, recomanem alguna pel·lícula. Home, això és cosa teva. A veure, jo recomano Dune. Aquesta segona part de Dune és una meravella. O sigui, estem parlant d'una èpica, lo David Lean, estem parlant d'una pel·lícula extraordinària i que la tenim que recomanar per nassos, perquè això és cinema per veure en el cinema. Som parlat tu i jo moltes vegades de que hi ha un determinat tipus de pel·lícules que on adquireixen el veritable sentit és en el cinema. I jo la veritat és que m'estic retrobant una altra vegada a les grans sales gràcies a la meravellosa producció de directors que aposten directament per la gran pantalla. I m'ha sorprès, eh? No sé si tu l'has vist encara o... No, encara em falta, però bueno, seguiré les teves recomanacions, tot i que he de dir que la primera, clar, jo justament vaig veure l'altra versió. Correcte. I una altra vegada la mateixa pregunta. Calia? Doncs jo dic que sí. Jo dic que sí. Jo amb aquesta pel·lícula, ja sé que aquí hem tingut les nostres diferències, però des del meu parer, justifica cada dòlar invertit i cada euro invertit en veure aquesta pel·lícula. Ara, és la meva opinió. Ara, si algú vol portar-me la contrària, tenen les xarxes socials, on me poden trobar pel carrer, per Tarragona, i dir-me el contrari. Jo ho negaré tot. Això està clar. De tota manera, és una adaptació d'una novel·la molt intensa, molt... És un repte. Jo crec que no el van fer a la primera. Van agafar l'altra pel·lícula, van dir jo no me leo los libros... Bueno, jo et deixo que vegis la segona part, sí, i jutgis per tu mateix. A mi em sembla... O sigui, aquest director, el Villeneuve... No m'ha sortit mai el nom de la primera. Villeneuve. Tiene un extranjero. Bueno, té un... Villeneuve. Hòstia, molt bé, eh? Jo crec que l'has fet més apropat. Yeah. La veritat és que és un treball intens, tant de direcció com de contar una història, de crear un mite, de fer el personatge, i jo com a lector de les novel·les la recomano. Ja està, no diré res més. Pues és suficient. Però bueno, si t'ha agradat, ja està. Ja està. Si vols, continuem. On ho van deixar? Jo és que ni me'n recordo. Del darrer podcast que vam fer, parlar d'arguments de treball? Bueno, sí. Bé, ja, a mi m'agrada molt quan recomanes pel·lícules perquè, mira, tant de bo, d'aquí uns anys, joves guionistes, podem recomanar una de les vostres, no?, de les que ja heu escrit. No, i tant que sí. D'això es tracta, no? Intentem introduir i bueno, enaltir una miqueta l'ofici. Bueno, tot i que la intel·ligència artificial va darrere, eh? Cuidado, que tenim tema aquí. Ja ho parlarem. I avui parlarem de Scan-Scan... Scan-Scan, pues de l'escaleta bàsica, suposo que et pertoca. Clar, Scan-Scan està revelador. Bueno, Ivan... Vols començar tu o començo jo? Què vols fer? Tira, que està llançat. Bueno, l'escaleta bàsica és la part de quan tenim un argument de treball, buscar una estructura de fets principals que ens ajudin a sustentar el relat que volem construir. Per dir-ho d'una manera, és fer una estructura que sigui a prova de bombes, sí, narrativament parlant, eh? Aquesta escaleta bàsica, diguem que és l'esquelet bàsic també, no?, de la història, tot és una relació de fets principals. Correcte. La història contada nua de pols i palla. Molt bé. I explicada en tres actes, podria ser, no? Clàssicament. Sí, sí. Vale. I això dels tres actes d'on surt?
Bueno, és una miqueta, això ve de la retòrica directament d'Aristòtel. O sigui, la poètica o la retòrica? Ah, la poètica, una de les dues. Una de les dues. Escollir. Més aviat de la poètica. Sí, sí. Seria el, però bueno, llegir Aristòtel és una cosa que no està de moda, però bueno, és un best-seller que dura molts anys, molts segles, per dir-ho d'una manera. I la base d'aquesta història, que a més és incontestable, o sigui, realment el que fa és desenvolupar una estructura que ens ajuda molt bé a desenvolupar qualsevol mena de relat, que és adaptatiu. És la base de lo que seria la narrativa més bàsica. Tot això es pot trencar, evidentment, perquè hi ha gent que diu, bueno, però per què es té que conservar aquesta estructura? Bueno, comencem pel principi, fem el caton, l'abecedari, de lo que és l'acte de narrar, i a partir d'aquí tirem milles. Molt bé. En aquesta estructura, a més, quan hem aïllat aquests tres principals, aquests fets principals, podem també comprovar els serveis, l'escaleta bàsica és una eina que podem comprovar l'equilibri de la història, de tal manera que hem de comprovar, el més essencial, que el desenvolupament sigui molt més llarg que el que seria el plantejament i el desenllaç. I a aïllar aquests punts és molt fàcil comprovar-ho. Només n'hi ha que comptar punts, no? Sí, sí. Bueno, és tenim que facilitar. Tenim que pensar sempre que nosaltres parlem d'eines de treball. O sigui, estem parlant del que seria, bàsicament, desenvolupar elements que són propis perquè l'escriptor o el narrador o el guionista, en aquest cas, doncs pugui desenvolupar quelcom que pugui analitzar i pugui millorar. O sigui, sempre parlem d'eines personals. Aquesta és la gràcia de tot plegat. No és quelcom que tu puguis ensenyar i que la gent no pugui entendre. Bueno, entre nosaltres ens ho podem ensenyar. Mira l'escaleta bàsica que he fet. Vale. Però lo interessant és veure que funciona narrativament, veure com aquestes petites peces, i recordem, estem parlant de fets principals, o sigui, elements molt bàsics, estes d'un argument molt bàsic, per no fer-nos trampes al solitari. Evidentment. A més, sempre podem tornar enrere. Si veiem que no funciona, podem tornar a l'argument de feina, modificar-lo i des d'allà tornar a fer un intent d'escaleta bàsica. Correcte. Cada un dels punts de l'escaleta bàsica ha de contenir conflicte. Per què? Perquè totes les històries es mouen a través dels conflictes. I aquests punts que aïllem, m'agradaria parlar sobretot de dos molt importants. El primer de tots, i el que ens agradaria desenvolupar una miqueta, és la qüestió principal. Home, la qüestió principal és veritablement un dels elements més interessants, perquè el que ens fa és llançar de què va realment la història. Normalment, aquesta qüestió principal la trobarem sempre al final de lo que és el plantejament. Aquesta és una miqueta la gràcia de tot plegat. Com té que funcionar, Ivan, una bona qüestió principal? Bueno, la qüestió principal, sempre que comentem el tema, és la que fa una mica de bisagra, no? Com has dit tu, entre el primer acte i el segon acte. Llença la història. És el moment en què el protagonista es veu irremediablement atret a participar a la trama. I llavors, per molt que ho rebutgi, va tenir molts exemples, no? Però per molt que ho rebutgi, sempre aquesta qüestió principal és el moment de començament de l'aventura, començament del viatge. Hem de dir que la qüestió principal és la terminologia que emprenem nosaltres, no? Sí. O sigui, si això mirem la teoria, no?, d'altres genis del guió, com William Goldman... Els tinc tots aquí, eh? O sigui, tenim els apunts ben fets, perquè això sempre val la pena per no fotre la pota. Però si vols parlem de William Goldman, bueno, Goldman, que a més és un dels nostres paradigmes, no? Perquè bàsicament, a banda de ser conegut pels seus grans guions, té una frase que és l'epítome, no?, dels guionistes de Hollywood, és "nadie sabe nada", quan li preguntaven com tenir èxit a l'hora de confeccionar una pel·lícula de Hollywood. Doncs pues sempre deien "nadie sabe nada". Bueno, nadie. I així encertava sempre, no? No tenia ni cap problema, sí, és una genialitat en si mateixa, però, bueno, la veritat és que ell sempre buscava aquesta premissa i el punt de partida, no?, per desenvolupar una història, no? Sí. Però realment ell no parlava mai d'una qüestió principal, sinó sobrellava el moment en el que comença a despegar el relat. Tenim que dir una cosa, això és una mica de la nostra teoria. El nostre mestre de guió, Albert Dumortier, sempre ens deia que el que seria el plantejament, la primera part abans de lo que seria la qüestió principal, sembla una altra pel·lícula i una altra història. I aquesta és la clau. O sigui, el que veritablement desenvolupa el nostre relat, la força del nostre relat, és aquest element que de sobte s'introdueix, és com una mena d'infiltrat que fa com a lanzadera, no? O sigui, llança el protagonista cap a un lloc que en el principi del nostre relat no pensaven que hi era. Robert McKee, en el seu llibre Story,
parla sobre l'incident incitador, en anglès, inciting incident, que a mi sempre m'ha fet molta gràcia això de dir vamos a trabajar el incident incitador. Home, té la seva conya, no? Jo vaig assistir a un taller d'ell parlant de pel·lícules de terror i realment darrere aquest posat seriós d'home que sap, d'home amb experiència, havia un humor impressionant. I llavors això de l'incident incitador em sembla un altre cop de mestre, no? Com lo llamo? Pues vinga, va, incident incitador. ¿Por qué? Porque incita, a incitar. Està bé, ja està. És un provocador, sí, vinga, ja està. Bueno, tenim diversos exemples. Linda Seeger. Bueno, se refereix a conceptes com el punto d'ataque o trigger event. Això és molt agressiva, no? Sí, sí, potser. No, té un punt. I a mi el que m'agrada molt és el Sitfield, perquè fins a la meva... Jo sóc una mica viejuno, això del plot point, que és el primer punt de gir, això era molt propi de la meva època d'estudiant de cinema i de guionatge. Tot i que, bueno, pues, és un dels pares, diguem-ne, de tota la teoria del món de guió. A mi m'agrada, és un bàsic, directament. Sí, tot i que si introduïm aquell primer punt de gir, podria ser el detonant. Sí, sí. Que aquí hi ha una diferència entre el detonant d'una història i la qüestió principal d'una història. Un exemple molt clar. Uh-huh. Un meteorit s'ha d'estavellar contra la Terra i significarà el fi de la humanitat. Això pot semblar el primer plot, no? Sí, sí. Doncs això seria el detonant. De moment no tenim cap protagonista capaç d'enfrontar-se. La qüestió principal què seria? Pues, molt fàcil. En una genialitat del govern dels Estats Units contacten uns miners perquè pongan barrenos, no? I sí, aquesta l'he vist, aquesta sí. Pel·lícula. Sí, sí, aquesta. L'està feta? Sí, sí. Vaja, hem d'anar a una altra. Hem d'anar a una altra. Bueno, si voleu, posarem exemples amb una miqueta ambientats en bandes sonores. No, David, jo no me vull deixar Black Snyder. Ho sabia. Perquè... Salvar el gato. Salvar el gato. Salvar el gato, és un bàsic, eh? Jo sabia que no m'ho deixaries continuar abans si no parlàvem d'aquest senyor. Bueno, ell parla de catalitzador. Oh, catalitzador. Abans era amo d'un taller de cotxes i llavors va... No, això és broma. Catalitzador. El catalitzador com a element que introdueix el protagonista dintre de la història. A mi em sembla que totes les terminologies al final es refereixen al mateix. Nosaltres continuarem anomenant-les qüestió principal. Correcte. I només era perquè tothom pugui identificar-lo quan estigui llegint també, perquè això s'ha de fer sempre, altres llibres teòrics sobre guió. Recapitulem. Ara podem veure exemples i anem treballant sobre pel·lícules, bueno, més o menys actuals. Déu-n'hi-do. Per exemple, comencem amb Harry Potter i la pedra filosofal. Aquí l'element seria Harry en el moment en què rep la carta de Hogwarts. Per què? Perquè, clar, rebre la carta de Hogwarts, el que li està revelant és que ell té una herència màgica. Fins a la primera part tenim un Harry que, bueno, té la seva vida, és, bueno... Bueno, mala vida, no? Mala vida, sí. Mala vida, mala família. Escala, mala família. Però aquí marca l'inici d'un viatge, d'una projecció a partir d'aquesta carta, perquè això marca la fi de tots els seus abusos, la negació d'aquell món infernal per un món ple de promeses, ple de màgia i d'autodescobriment. Això seria, per exemple, una qüestió principal clàssica. Bueno, poso una altra. Star Wars, per exemple. Va, anem als clàssics, no? Vinga, va, aquesta m'agrada perquè és de la meva època. Sí, ara el diuen episodi 4. Jo recordo que era la primera. Sí, la Guerra de les Galàxies. Exacte. I jo recordo encara que vaig sopar aquell dia, que vaig anar a aquell cinema de Barcelona. Al Cinerama Nuevo. Exactament. Ja no existeix. Vaja, hombre. Sí, sí. Bueno, me'n recordo el que vaig sopar. No ho farà tant patates fregides. I la cua que hi havia, que donava el tomb de l'edifici, sí, no es veia al cinema. És veritat. I anàvem passant pregant que el cinema no s'omplís fins que entrem nosaltres. Després ja ens donava igual. Bueno, això va ser un element catalitzador per tu, no?, directament. Perquè te va obrir una miqueta el camí per convertir-te en un narrador. I un Jedi, però lo del Jedi l'ho he deixat enrere perquè es veu que és més difícil. És més complicat. Bueno, Luke Skywalker. Luke Skywalker troba aquest missatge ocult de l'R2-D2, ¿vale?, on la princesa Leia està demanant ajuda. I aquest descobriment el fa trobar el que serà el seu mentor i el que l'inicia en tot el viatge, Obi-Wan Kenobi. Qué grande. És impressionant. Alec Guinness, un gran actor. Ja està... Obi-Wan Kenobi. No, jo, l'actor, molt bé, però per mi serà Obi-Wan Kenobi sempre. Sempre. Molto bene. Ha fet més coses, no, aquest home? Moltes més, Ivan, pues, moltes més. Obi-Wan Kenobi. Vale. Pues, això és el que fa que Luke Skywalker, i fixa-t'hi, que al final
hi ha una negació, no?, del protagonista. No, no, jo li he de demanar permís als meus tiets, perquè, clar, això d'abandonar el planeta, tot i que moro de ganes... Clar, és la llamada a l'aventura de Campbell, no? O sigui, sí, exactament, mai millor dit. I aquí s'inicia el viatge. Correcte. Doncs tenim perfectament una altra pel·lícula. Anem per la part mítica. El Senyor dels Anells, La Comunitat de l'Anillo. Bueno, no, aquí podem anar molt ràpid. O sigui que aquí tenim el Frodo Bolsón quan troba l'anillo único, no? El que li va entregar el seu tiet Bilbo. I llavors, a partir d'aquí, descobreix bueno, que ell té una missió èpica perquè és el responsable de canviar el destí del món. I una altra vegada la negació. No, no, Gandalf, sí. Té l'anell. Jo no vull. Poderós, jo no vull. El camí de l'héroe, una altra vegada. Una altra vegada, sí, sí. Anem a una altra? Sisplau, ràpidament. Vinga, Matrix. Matrix. Buah. Neo. Bueno, aquí Neo, a més, aquesta m'ha agradat molt perquè precisament juguem al món d'Alicia, en el País de les Meravilles, quan rep el missatge de segueix el conill blanc, que lo porta a conèixer a Trinity, i a partir d'aquí s'introdueix en una realitat que és la negació de la seva pròpia realitat. Llavors té que escollir entre la píndola vermella i la blava, i que és el viatge per assumir que és l'escollit. Cosa que és gens fàcil. No. Déu-n'hi-do. I què et sembla la darrera elecció que hem fet, per posar un exemple, que és Indiana Jones? Això l'has fet per mi, perquè és una de les meves pel·lícules emblemàtiques. Vinga, va, llança. Bueno, doncs és això, no? Al final trobem un personatge, una presentació brutal, del segon un que s'enamora, i de cop i volta vens del govern i dius: escolta, aneu a buscar l'arca perduda, que si no la trobaran abans els nazis, i aquí la liaran parda. Mala gent, mala gent. Mala gent. Sí, i sí. Què fa el nostre intrèpid arqueòleg? No. Bueno, eso. Pues si hay que ir, se va. I, sí, sí, i va. I directament va. Bueno, pues Ivan, ja hem parlat d'un dels elements principals de l'escaleta bàsica, o sigui, la qüestió principal. Bueno. Si et sembla bé, per deixar reposar tota aquesta informació... Si ara arribaven els clímax. No, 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 això ho deixarem per més endavant. Podcast Interruptus, que es diu, però no pateixis que en el proper programa rematarem la jugada, claro. I arribarem al nostre clímax personal. I canviarem la música. Bueno, si tu vols, però és molt bona, Casablanca. Bueno, bueno. És que no l'has sentit prou bé. En fi, estimats, fins la propera. Fins la propera. Clímax. Podcast Interruptus. Clímax. Ja te daré jo a ti. Déu n'hi do. You must remember this. A kiss is still a kiss. A sigh is just a sigh. Has escoltat un capítol de Podcast City, la plataforma de podcast de Ràdio Ciutat, disponible al web rctgn.cat, a l'app de Ràdio Ciutat de Tarragona i els principals distribuïdors de podcast.